Alegria desbordada al vestidor del Lleida Esportiu després de certificar l'accés al play-off. La festa va ser grossa a les entranyes del camp d'esports, on els jugadors van poder alliberar tota la tensió acumulada en els últims mesos. El porter Àlex Pacheco va ser un dels grans protagonistes de la celebració. També hi va haver temps per repassar alguns dels darrers èxits musicals. I fins i tot per fer la mítica conga, i és que hi havia motius de sobres per fer-la grossa. La plantilla s'ha sobreposat a tots els problemes econòmics que han patit en els últims 5 mesos, amb el conseqüent desgast mental i emocional que comporta viure una situació d'aquest tipus. I ho ha fet amb una comunió absoluta amb l'afició, que una vegada més va demostrar estar al costat de l'equip. Tot això va succeir després de guanyar un partit davant el Cornellà que es presentava com una autèntica final. Els d'Idiàquet van rendir a un nivell excel·lent, demostrant que arriben al moment més important de la temporada en un estat de forma immillorable. Urco Arroyo i Julen Colinas van firmar la victòria en una jornada que passarà a la història del Lleida Esportiu. El camino se está andando y el camino continúa, pero evidentemente era el objetivo. El año pasado nos quedamos como nos quedamos y este año, pues lo que es la vida, ¿no? Que siempre te da una oportunidad si peleas. Bueno, yo creo que esto es una metáfora, ¿no? El año pasado en Cornellá caímos y hoy con el Cornellá nos hemos metido. Al final es una metáfora de la vida, ¿no? Si lo persigues lo acabas consiguiendo, y yo creo que este equipo ha demostrado este año estar por encima del bien y del mal, tener un orgullo fuera de lo normal, y la verdad es que me siento un privilegiado por poder estar al lado de estos tíos. L'últim compromís de Lliga serà al camp de la Pobla de Mafumet, on el Lleida jugarà la tercera o la quarta plaça, en funció també del resultat de l'Hèrcules. Ara, però, toca gaudir de la classificació pel play-off. Idiàquet ha donat festa fins dimecres a l'equip, dient que reprendran els entrenaments.